Benvingudes i benvinguts al primer torneig de dramatúrgia d'instituts organitzat per la xarxa transversal. Va ser molt satisfactori veure com cada persona posava de la seva part, afegia bromes per crear un text que era pràcticament tot nostre, és a dir, cada persona ha posat un granet de sorra i llavors s'ha sentit que és un text molt nostre. Està la cosa molt xunga, o sigui, és difícil, o sigui, hi ha nivell. Sí que està una mica difícil la competència perquè hem tirat tots molt de l'humor. M'ha semblat molt guai poder conèixer a molts actors i és com una experiència molt guai. M'ha sorprès molt que a la mínima que els hi vam donar els papers ja se'ls sabien gairebé. Des del primer moment era com que el paper era per ells, d'aspecte físic, de caràcter, tot, per a nosaltres ens van clavar els actors amb els personatges que teníem. Hemos sido muy afortunados con todo el elenco de personas que nos han venido a ayudar. Penso que hem estat molt entregats i que ens hi hem esforçat moltíssim perquè tot anés superbé. Mira, sincerament, ens ho hem passat teta. O sigui, ha estat una experiència brutal. O sigui que enhorabona, el projecte, a qui l'ha organitzat, els que el feu possible, si podem repetirem. Si la generació plan de teatre i així puja, hosti, omplirem totes les butaques, però que espectacle. Llavors, ara ja sí que sí. El text guanyador del primer torneig de dramatúrgia per a instituts organitzat per Tramoia i la xarxa transversal és... Ara sí, soroll, soroll. l'Institut Celestí Ballera de Granollers amb Rebel·lió. Enhorabona! Baixeu a fer la foto.